Gràcies per venir avui aquí, perquè entre que la presidenta del govern és un viatge a República Dominicana que ha allargat fins a un límit difícils de justificar i que el president del Parlament és una trobada, una fatxa trobada a Hongria, en lloc de ser aquí, en el lloc que li pertoca i fent la feina per la qual cobra dels ciutadans, ara allò destacable és la deferència d'assistir al Parlament. I, mentrestant, sí que han tingut temps de pactar amb vots greus retrocessos en el nostre marc de convivència. I jo li demano, senyor Costa, la gent omplirà el carro de la compra amb els funcionaris que no els podran atendre en català. Els pagesos ompliran el dipòsit amb la gent pobra que no podrà cobrar ajudes. Els autònoms pagaran la factura de la llum amb els joves tutelats que quedaran en el carrer quan compleixin 18 anys. Els transportistes arribaran a final de mes amb una inútil oficina antiocupació. El seu problema és que són molt en fora de la gent, a milers de quilòmetres. Moltes gràcies.